continuem parlant de Fallers, continuem parlant del Museu Faller, que cada any i cada vegada ens sorprèn i més perquè donen un salt de qualitat per a que el món sencer conega el món de la festa i sobretot puga disfrutar de la mateixa. I per a parlar del Museu Faller tenim amb nosaltres el seu director, Jaime Manuel. Buenas tardes. Hola, què tal? Com estem? Com estem? Bé? Bueno, pues ahí estem. Com moltes notícies, no? Sempre positives per al món de la festa, no? Sí, sí. Nosaltres intentem que el museu estigui viu, que el museu sigui dinàmic. El museu, jo sempre ho dic, no ha de ser un mausoleu, ha d'estar viu, ha d'estar mitjançant-se i, per tant, sempre estem en iniciatives noves, no? Però no se puga. Nova imatge del museu, noves coses que s'han fet tant en el Museu Faller com en el Museu del Corpus, com en el Museu de la Setmana Santa. I ara donem un poquet, una volta més de torca, no? I disfrutem, com no, d'una iniciativa molt important i, sobretot, jo crec que molt positiva, no?, per a moltes persones. Sí, la veritat és que, a més, molt sensible, no?, perquè estem parlant de l'Alzheimer, una malaltia molt estesa, dissortadament, i, bueno, tot el món intenta lluitar contra ella i les institucions també. Nosaltres intentem sumar-nos a aquesta lluita mitjançant una proposta de museoteràpia, no? Es tracta, bàsicament, a través de l'experiència, la visita al Museu Faller, bàsicament els ninots indultats, fer que els malalts d'Alzheimer, quan vegin aquests ninots, una sèrie de malalts que venen d'un centre de dia, recolzats per l'Associació de Malalts d'Alzheimer de València, nosaltres, al fer-los la visita guiada, quan vegin els ninots, puguen reforçar, puguen connectar en records agradables de les falles de la festa de quan ells eren joves, quan eren menuts, quan eren adolescents, i que això pugui contribuir a reforçar la memòria a llarg termini, que és una miqueta la forma d'anar endarrerint el procés. Sí, el moment de record, no? Sí, sí. A més, avui hem tingut la primera experiència i ells estaven mirant ninots de 6-40, 50, principis de 60, és a dir, des que eren menuts fins que eren jovenets. I han recordat, no? Han recordat, a més, uns records molt agradables, dels ninots indultats. Jo me'n recordo en la falla, jo vaig veure de menut aquest ninot en la falla de Regidor Mas. I, clar, això també està sent avaluat per un departament de psicologia, la Universitat de València. A més, el recorregut ha comptat amb l'ajuda d'artistes fallers jubilats, Vicente Lorenzo, Ramon Espinosa, José Luis García, més que vindran també Santa Eulàlia, més gent, no? Martínez Mollà. I la idea és que, amb el recolzament dels artistes fallers jubilats, els seus records, les seues anècdotes, el domini de la professió que tenen, ells van parlant també, van estimulant el record i entren en dinàmica i en interacció amb els malalts. I a més és una de les activitats que funcionen, perquè ells en el centre de dia d'aquesta associació tenen una habitació, que és l'habitació del record, que jo he estat, i la veritat és que li donen aquests elements de tota la vida, no? I la veritat és que a ells li funciona això, no? Funciona, sí. De fet, aquesta pràctica o aquesta experiència està basada, com hem dit, una experiència prèvia que s'ha fet exitosament, evidentment en el MoMA, que és un gran museu a Nova York, i també la Galeria d'Art Modern i Contemporani de Roma. Algunes experiències també d'arteteràpia en el sud d'Alacant. I a partir d'ahir hem volgut aplicar-lo, en el cas del Museu Faller, és a dir, que no partim del no-res, partim d'unes experiències exitoses, i d'alguna manera el que pretenem llançar el missatge és la festa pot servir de teràpia per a reforçar els records dels malalts d'Alzheimer. Este metge, aquests malalts d'Alzheimer que són els que van... Mira, ahí tenim l'habitació del record, que es diuen, no? Aquests elements bàsics de tota la vida, que al final, el que diuen, no? Ara, a través de ninots, van a recordar i van a fer, no?, esa pròpia reflexió, esa pròpia realització. Efectivament, hi ha més elements, perquè al costat de cada ninot hi ha un cartell, també, que també es pot servir. N'hi ha quadres, els quadres de les falles majors, n'hi ha fotografies, n'hi ha les exposicions temporals, però bàsicament és el ninot. Nosaltres hem seleccionat, avui per exemple hem seleccionat 6 ninots que eren bàsics de cada època, molt definitius. Per exemple, hi havia un de l'Estraperlo, la cacagüera estraperlista, que està amagant el tabaco, i en seguida, ostres, l'Estraperlo, quan la gent s'amagava, quan el mercat negre, la postguerra... Clar, la gent connecta, no? I fent moltíssimes preguntes, interactuant amb els artistes fallers, i això, es tracta d'això, no? Positiva la iniciativa. Molt positiva. I ara m'imagino que continuaran treballant, no?, per aquest Museu Faller, no? Sí, són quatre sessions, i la idea és que quan acaben les sessions, sent els malalts, fer un estudi, que farà la Universitat de València, publicar-lo, presentar-lo públicament, perquè això pot servir a altres museus, o als nostres museus de cultura festiva, Corpus, Setmana Santa, per replicar-lo, vos vindria molt bé, no?
Gil Manuel, la següent, què ens portaràs en la següent? Bueno, estem preparant diverses coses, no? Bàsicament, hi haurà una exposició temporal en abril, que ja direm de què va, no? Però és molt, molt, molt fallera, molt fallera. I en altres museus pues, seguim també fent una tasca d'exposicions, expressió fotogràfica, de recolzament audiovisual, sí, moltes coses. Imagina que la exposició serà homenatjar a alguna família, no? Alguna saga familiar. No, solament puc avançar que en aquest cas van eixir molts artistes, però anem a homenatjar una faceta de les Falles molt poc coneguda. Però pues, molts artistes d'arriba. Estarem molt atents a l'arribada dels nous ninots, que arribaran els nous dos ninots sí. que salven del foc en el mes d'abril i maig, i atents a aquesta nova exposició. Molt bé. Així que, Gil Manuel, enhorabona per el teu treball, a continuar treballant per la festa i sobretot perquè això fa les Falles grans, no? Sí, això és l'important, contribuirà a grandes a les Falles. Gràcies, Gil Manuel. Gràcies.